sense llicència. 50 denaris. Comercià? Està orinant a la via. Mira, estaven jugant. I amb el tap a sobre. 50 denaris. Som nets, no som nets. Però correcte! Explotació infantil! 50 denaris. Ei! Consum d'alcohol a la via pública. És aigua, això! Total, 250 denaris. Si ho pagueu en el contracte, us feu un 50% de descompte. Què és això? Falta, què? Falta, jefe. Com ho fem ara? Ens aportem a demorar. Quasi l'hora que ho farà. Mira, tapeu els discos! No podria ser. Pertinença d'arma blanca, 50 denaris. Necessitem cridar! I per abús de l'autoritat, 50 denaris més. Si m'agrada Rabadà, que diguis forces mentides. I vosaltres, nens, digueu-me forces de mentides i serem molt amics. Tots els nens que diuen mentides, els fico dintre un sac i de cop a les calderes. Molt ben fet, Rabadà! Ja ens veurem aviat, ja! Serà precedit de grans meravelles en el cel. Doncs escolteu el meu senyal. Fúries meves, doneu culte al meu poder. Ai, com on es va morir? No m'has creure, no dius que es va roig a fugir! Som sords? Ves sentir la veu del cel? Ajupeu-vos amb els peus i beseu les meves plantes. No. Jo sóc el Magís que espereu, el Déu de cels i terra. O de les mosques, si de cas! Tronxo, quines blasfèmies! És que sou sords? Ajupeu-vos i adoreu-me. Jo sóc molt delicat de